terrasses plenes, rebell de punt i els petards, peta que peta. Sant Joan és sinònim d'arribada de l'estiu i de festa, però també de faena. La nit més curta de l'any va acabar amb una trentena d'incidències a les Terres de l'Ebre. Els bombers de la Generalitat van realitzar 19 serveis, la meitat per petits incendis de vegetació. També van efectuar 4 sortides per altres incendis en contenidors, vehicles o habitatges, en unes xifres similars a les de l'any passat. De les 271 persones que van rebre assistència als hospitals i a les urgències dels centres d'atenció primària catalans, 6 van ser a les Terres de l'Ebre. Cremades, traumatismes o amputacions i lesions oculars van ser els tipus de lesions registrades a Catalunya, afectant en més de la meitat dels casos a menors. De la seva banda, el Servei d'Emergències Mèdiques, el SEM, va atendre un accident de trànsit de la quarantena de la nit a la xarxa viària catalana. Segons el Servei Català de Trànsit, l'avaria d'un camió a la Nacional 340, a l'alçada de la Ràpita, va provocar cues, ja que fins a primera hora del matí es va haver de donar pas alternatiu.